Bona tarda a tothom. Benvinguts novament. Iniciem una nova edició dels debats d'educació, l'última del 2011, i bé, ho podem fer novament en aquest auditori, perquè de fet, com ja sabeu, els que sou habituals, doncs el Museu d'Art Contemporani de Barcelona col·labora de manera sostinguda en aquesta iniciativa. Hem de donar, per tant, doncs, primerament les gràcies al MACBA per les facilitats que ens dona sempre a l'hora de portar a terme i també a l'hora d'enregistrar aquests debats en aquest espai que podríem dir que doncs, ja ha esdevingut el nostre escenari habitual. Debats d'educació, per als que sou menys habituals, doncs, recordaré que és una iniciativa de la Fundació Jaume Bofill i dels Estudis de Psicologia i Ciències de l'Educació de la Universitat Oberta de Catalunya. Debats d'educació es va iniciar amb un primer debat l'octubre del 2003 i, per tant, doncs, aquest és ja doncs, el novè curs de desplegament d'aquest projecte, que en aquest sentit doncs, podem dir doncs, que és ja un projecte consolidat i que en la trajectòria de tots aquests anys el que hem procurat és no perdre de vista el que ha estat des de bon principi la fita d'aquests debats. Incorporar veus diverses, mirades expertes que puguin contribuir des de posicions alternatives a identificar els reptes que té plantejat el fenomen educatiu a dia d'avui. Es tracta, de fet, de promoure un fòrum de discussió adreçat a la societat en general, a les institucions, als professionals, als líders d'opinió, a la comunitat educativa, de fet, en el seu sentit més ample, i contribuir d'aquesta manera a la sensibilització entorn de les qüestions a què ha de donar resposta al nostre sistema educatiu, que com sabeu doncs, són moltes i prou crítiques. No? I ho fem amb el convenciment que en una societat com la nostra, i de fet a dia d'avui en un context socioeconòmic com el que estem vivint, el debat sobre el present i el futur de l'educació ha de continuar alimentant les polítiques de desenvolupament i de sostenibilitat. Per aquest propòsit, aquest 2011, ja hem comptat amb la intervenció de Jean-Yves Rocher, de la Universitat París 8, que ens va parlar sobre les polítiques d'educació prioritària. També vam parlar amb Cristóbal Cobo, investigador de l'Oxford Internet Institute, sobre un concepte innovador, sobre la idea de l'aprenentatge invisible. I, en darrer terme, vam tenir també l'oportunitat de comptar amb Gary Orfield, professor de la Universitat de Califòrnia i codirector del Civil Rights Project, amb qui vam introduir el debat sobre una idea també que consideràvem i considerem suggerent, que és la idea de les magnet schools com a alternativa a la problemàtica de la segregació escolar. Tota aquesta informació, com ja sabeu, doncs, la trobareu en els debats d'educació i per tant la teniu tota a la vostra disposició, totes les ponències i també, de fet, qualsevol altra ponència anterior. Avui posem sobre la taula una qüestió crítica que, tot i que doncs, no és una qüestió nova, jo diria que a dia d'avui doncs, és més actual que mai. No? El tema de volem parlar de la competència lectora com a clau per l'aprenentatge. I ens hi acostarem en aquesta ocasió des de l'òptica privilegiada, jo diria doncs, que ens pot oferir la professora Isabel Soler, amb qui doncs, bé, jo d'entrada voldria agrair molt doncs, que hagi acceptat la nostra invitació. I de fet, doncs, qui us la presentarà doncs, serà doncs, el director de la Fundació Jaume Bofill, l'Ismael Palacín. Molt bé, moltes gràcies a tots i a totes per venir avui. Bé, realment, com deia el Josep Maria, la lectura sempre s'ha reivindicat com una font d'accés a la cultura, d'accés al coneixement, com un factor molt clau, no? Per l'aprenentatge al llarg de la vida i des de fa anys també com un dels millors potenciadors i predictors de l'èxit escolar. I avui segurament es reivindica més, no? En part perquè molts estudis l'assenyalen, no? Diguem, com un no només des del punt de vista de les tècniques d'ensenyament-aprenentatge, no? Sinó que relacionen els factors familiars, d'estímuls de l'entorn, els nous formats digitals i les noves formes de llegir
i les noves modalitats també d'aprendre i desenvolupar el capital de lectura. També segurament perquè estem en un període en què es reclama una mena de back to basics, una mena de retorn a les bases front a la inflació que s'ha percebut en el currículum escolar, i també perquè PISA ha posicionat en els darrers estudis a Catalunya en una posició de competència lectora potser inferior a la que esperàvem. A Catalunya des de fa anys hi ha moltes iniciatives, hi ha molta pràctica, hi ha molta reflexió, moltes d'elles brillants i no sempre prou reconegudes en lectura. I ara estem en un moment, com sabeu, que el Departament d'Ensenyament ha llançat un pla pel foment de la lectura a nivell de Catalunya, i enmig de moltes altres iniciatives, precisament també la Fundació La Caixa, juntament amb la Fundació Bofill, iniciem ara una aliança per presentar un programa L'Èxit que fomenta el plaer per la lectura a través d'un acompanyament en els alumnes de molts centres a través d'un model d'implicació ciutadana, a través d'un model de mentoria. I per això, diguem, per tot aquest fenomen d'actualitat, molts de vosaltres potser podeu dir, home, jo fa anys ja que estem treballant en temes de lectura, fa anys que s'han fet moltes iniciatives, però ja sabeu que les coses van i tornen, no? I una mica quan tornen és moment a vegades, doncs, no només per potenciar-les anar més lluny, sinó per reconèixer i valoritzar tota la feina també feta. I penso que la ponent d'avui ens pot ajudar molt. Isabel Soler és catedràtica de Psicologia Evolutiva i de l'Educació a la Universitat de Barcelona. Ha sempre estat vinculada a la psicologia de l'educació i a la psicopedagogia. És membre del grup de l'EAC, Lectura, Escriptura i Adquisició de Coneixement. Ha desenvolupat molts projectes de recerca, precisament centrats en l'estudi dels processos de lectura i d'escriptura per aprendre, i col·labora amb publicacions nacionals i internacionals d'avaluació d'originals, amb el Ministeri, amb el programa Leer Punés, i també ha estat editora associada de la prestigiosa revista Infància i Aprendizaje. Bé, el seu currículum el podeu trobar al web, molt més extens, i també amb tots els seus articles, però avui farà un esforç, anem a dir, en un temps rècord pel que és l'àmbit que anem a treballar, no només aportar-nos una bona base, sinó també orientar-nos en unes pistes que fomentin el debat després amb vosaltres. Isabel. D'acord, doncs moltes gràcies, bona tarda. Gràcies per la invitació, primer de tot, i gràcies també per la presentació, i gràcies a tots vostès per acompanyar-me en aquest debat d'educació que, com hem dit, parlarem sobre la competència lectora. Comencem malament. A veure, anem endarrere. Sí. Ara sí, eh? Tenim aquí l'índex que aniré seguint al llarg de la meva exposició. Bé, la lectura en general, parlar de l'apropiació i l'ús de diversos sistemes de representació que, com el de la llengua escrita, ens permeten comunicar, aprendre i pensar, és parlar de processos dilatats que generen el si d'activitats socialment significatives a la família, a les institucions d'educació formal i a la comunitat, en els diversos contextos als que els nens i joves es van incorporant progressivament. Així, a la vegada que es van configurant amb una identitat pròpia, les persones es van fent membres també d'una societat per l'establiment de vincles cognitius i afectius amb els seus grups de pertinença. El domini de les eines materials i simbòliques pròpies d'aquests grups els converteixen en actius participants capaços no només d'adaptar-se en els seus grups, sinó també d'aportar, de crear, de contribuir a la transformació de la realitat. És en tots els casos un viatge en companyia, però que està orientat cap a l'assoliment de l'autonomia personal. En el cas de la lectura, la seva adquisició i domini transcorre al llarg de tota la vida, en les seves diverses dimensions, des de les més vinculades al gaudi i al gust pel coneixement, fins a les més instrumentals generades per la nostra pertinença a una societat lletrada, en la qual l'escrit, en diferents formats i suports, posseeix una presència aclaparadora. Aprofitant l'oportunitat de participar en els debats d'educació, en els propers minuts abordaré algunes qüestions rellevants per generar la reflexió sobre aquesta capacitat humana fascinant que denominem lectura. Necessàriament la meva aproximació serà parcial, en el doble sentit que parlo des d'una perspectiva teòrica determinada i de com m'ocuparé només d'alguns pocs components de la comprensió lectora.
No obstant, malgrat aquestes limitacions, confio en poder transmetre l'interès dels aspectes que pretenc abordar, que simplificant es circunscriuen a tres consideracions. La primera té a veure amb considerar els canvis profunds que es poden produir en la manera de ser lector al llarg de la biografia individual, per l'impacte de les diverses situacions i usos de la lectura en què les persones ens veiem implicades. Així com han canviat les formes de ser lector al llarg de la història, podem afirmar que no hi ha, en el segle XXI, una única i universal manera de llegir. La segona consideració és que l'apropiació i l'ús personal de la competència lectora en una societat lletrada com la nostra pot iniciar-se molt aviat i no s'acaba mai. Però això no passa perquè sí, ni és fruit d'una mena de designi natural. Aprendre a llegir de manera diversificada, aprendre a estimar la lectura, requereix el concurs dels altres en un ampli catàleg de situacions. La tercera, que la lectura apareix profundament relacionada amb la capacitat per aprendre i pensar. Formar aprenents autònoms capaços d'aprendre al llarg de la vida implica formar lectors que gaudeixin amb la lectura i que la puguin utilitzar per múltiples finalitats, entre elles la d'aprendre. Sense més preàmbuls, els convido a compartir la meva interpretació. Per tant, és una interpretació personal, només una de les interpretacions possibles, sobre la complexitat de la lectura i les diverses maneres de ser lector. Una mirada retrospectiva ens ajudarà. Malgrat que és comú, des de l'època moderna, atribuir a la lectura una dimensió de llibertat personal, de creixement, d'emancipació dels individus i de les societats, com han assenyalat diversos autors, l'escriptura i, per tant, també la lectura van tenir, en el context de la seva aparició, ara fa més o menys 5.000 anys en terres de Mesopotàmia, un caràcter molt més humil i restringit, confinat a resoldre els problemes originats per una nova economia, productora de béns que calia magatzemar, identificar, comprar i vendre. Aquests problemes requerien, bàsicament, un tipus de lectura reproductiva, vinculada a la memòria literal d'allò que s'havia llegit. La progressiva sofisticació dels sistemes d'escriptura, des dels símbols cuneïformes fins als sistemes alfabètics, van permetre ampliar els primigenis usos instrumentals a d'altres usos relacionats amb el registre de les tradicions culturals i amb la religiositat. Ara bé, la notació complexa de l'escriptura, els delicats i costosos suports d'aquests primers textos, com els rotlles, els volums o més endavant els còdecs, afegits a l'escàs nombre de persones que estaven capacitades per llegir i també a la funció que s'atribuïa a la lectura, fan que en aquella època llegir fos bastant diferent del que és avui en dia. Pel que ens interessa ara, i fent salts molt grans en el temps, és il·lustratiu rememorar com en la lectura de la Bíblia, que en l'edat mitjana constitueix el text per excel·lència, la lectura és lectura en veu alta d'un, que és el que sap llegir, i sobretot que és el que té el significat, el que sap el significat revelat, per ser escoltada per altres, que són els que no saben llegir i que han de creure en aquest significat. En aquest tipus de lectura es contraposava la lletra del text al seu significat, el significat autoritzat, el dogma. Només cap al segle XII, els humanistes comencen a desenvolupar la noció de comprensió literal, amb el precedent d'alguns savis, com Sant Agustí, que havia desenvolupat un mètode sistemàtic d'interpretació oposat a la recerca de l'epifania i de la revelació com a camí per arribar al significat. En aquest context, la reforma i la contrarreforma religioses constitueixen una fita cabdal en la configuració de la lectura com a instrument del pensament, vinculada a un nou tipus d'interpretació, a l'establiment de criteris propis i al pensament. Luter, ens diuen els historiadors de la lectura, va llegir els textos en les seves llengües originals i els interpretava en el seu context cultural. Ell considerava que la interpretació depenia del coneixement lingüístic i de les intencions de l'autor i rebutjava les interpretacions que altres havien cregut trobar en les escriptures per donar suport als dogmes de l'Església. Luter tracta els textos com representacions autònomes de significat. Per ell, els textos, com ens diu Olson, poden parlar per si mateixos, no es requereix de l'autoritat ni del dogma per anar del text a la interpretació. La impremta, per la seva part,
va facilitar la difusió de textos, tant religiosos com de tipus científics i divulgatius, i va fer possible que un mateix text fos accessible a diferents lectors, produint-se així una distinció essencial entre el text, que és el mateix per tots, i la interpretació, que pot diferir d'un lector a un altre. El temps, el fet de disposar d'un text per un mateix, permet l'aparició d'un nou tipus de lector, el que no depèn d'un altre, el que pot llegir en silenci, anant endavant i endarrere quan ho necessita, el que comprèn per si mateix. Aquesta nova manera de llegir és revolucionària i permet concebre la lectura com una activitat psicològica, individual i social a la vegada. La lectura, en aquesta nova concepció, queda definitivament vinculada a examinar més que a creure, a interpretar més que a reverenciar, a construir més que a copiar, al coneixement i no només a la religiositat. La nova revolució tecnològica que estem vivint en les darreres dècades ha provocat la informatització del text imprès i obre pas a una nova forma de ser lector, la d'aquell que construeix el seu propi text. Navegant per la xarxa, a través dels webs, els blogs i els xats, el lector construeix la seva ruta i no es limita a seguir la que ve marcada pels autors, molts cops desapareguts o, com a mínim, desconeguts. La informatització de la informació té conseqüències encara desconegudes i, de moment, aparentment contradictòries, com han assenyalat diversos autors. Ser lector és ara, segons com es miri, més fàcil o més difícil que mai. D'una banda, els coneixements es fan en primera instància més accessibles i els canals de producció i accés són cada vegada menys selectius. D'altra banda, interactuar amb el flux incessant d'informació en la que molt sovint conflueixen elements distractors que posseeixen un enorme atractiu i que, segons alguns, afavoreixen una mena de ment de malabarista, exigeix unes competències que no es requereixen en el mateix grau en la lectura d'informació de textos ordenats i concebuts segons una lògica. Aparentment, almenys, la feina del lector es multiplica si no es conforma en picar d'aquí i d'allà i es proposa una mirada crítica sobre una informació sovint desorganitzada, difusa i també contradictòria. Aquesta lectura, que alguns ens han denominat postmoderna, fa encara més palesa la necessitat de contribuir a formar lectors actius i dotats de criteri. En definitiva, al llarg de la història, la forma de ser lector ha anat canviant i canviarà perquè han canviat la notació dels textos, els seus continguts, formats i suports. La consideració de qui, què i per què corresponia llegir. La lectura té un caràcter indubtablement social, històric i cultural que media i condiciona la competència personal. Des del lector reproductiu dels clàssics fins al lector analític o al postmodern que coneixem avui, passant pel lector escolàstic, els canvis en la forma de concebre la lectura i el coneixement han estat molt profunds. Durant llargs períodes, llegir va ser dir el que deien els textos, repetir o repetir un significat establert. En d'altres moments, es tractava més aviat d'interpretar o d'imaginar un significat al marge de les restriccions de la literalitat. Des de l'època moderna, la lectura implica una nova actitud davant del coneixement, noves formes de llegir que donen pas a una actitud epistèmica, en la que el lector busca racionalment un significat plausible per un text que li ve donat o que ell mateix es construeix entre possibilitats gairebé infinites. És interessant adonar-se que aquest lector actiu que tria el que vol llegir, processa el text i l'interpel·la en un silenci que pot conduir-lo a l'anàlisi i la reflexió, és en realitat un invent recent. En el context descrit, la definició de lectura, de comprensió lectora, de competència lectora, s'han anat fent cada vegada més i més complexes. Actualment s'accepta que comprendre implica conèixer i saber utilitzar de manera autònoma un conjunt d'estratègies cognitives i metacognitives que permeten processar els textos de manera diversa, en funció dels objectius de lectura que orienten l'activitat de lector. És amplament coneguda la definició que proposa la OCDE, segons la qual la competència lectora consisteix en la comprensió
i l'ús de textos escrits i en la reflexió personal sobre aquests textos amb la finalitat d'assolir les metes pròpies, desenvolupar el coneixement i el potencial personal i participar en la societat. És una definició ambiciosa, en el sentit que no restringeix la lectura a motius estrictament instrumentals. La música, està bé, tenim fons, això m'agrada. Dic que és una definició ambiciosa perquè vincula la lectura a un projecte de vida que implica desenvolupament i inserció social. Pensem, a més, que el lector del segle XXI, el ciutadà, ha de poder concretar aquesta competència en textos molt diversos, persuasius, informatius, de reflexió, expositius, literaris, que es presenten en formats i suports diferents, diaris, enciclopèdies, llibres de text, monografies, pàgines web, documents electrònics, fulls sueltos, que no sempre tenen garantits els criteris de veracitat, actualitat i autoria reconeguda. Aquests textos poden ser llegits per satisfer necessitats diverses, per gaudir, per informar-se, per aprendre, per resoldre un problema pràctic, per comunicar, i poden haver estat elegits pel lector o assignats per un agent extern. El lector, per la seva part, pot estar més o menys interessat en allò que ha de llegir. Pot afrontar la lectura des de nivells diversos de coneixement previ sobre el tema del text que hagi de llegir i pot estar fornit d'estratègies més o menys adequades. Així, encara que sempre es llegeix de manera diferent en funció de la combinació d'aquestes variables. La forma de ser lector pot anar canviant i fent-se més complexa al llarg de la biografia d'una persona. Alhora, una persona pot llegir i, de fet, llegeix de manera diferent en funció d'allò que pretén a través de la lectura i de les altres variables que hi influeixen. La competència lectora es pot començar a construir molt aviat, mitjançant la participació dels infants en pràctiques quotidianes vinculades a l'ús funcional i al gaudi de la lectura, a la família i a l'escola, en situacions en les que, quan les coses funcionen, es poden començar a establir els importantíssims llaços emocionals entre la lectura i el lector debutant. Aquesta competència continua diversificant-se i fent-se més autònoma al llarg de l'escolaritat obligatòria, si tot va bé, i ja mai deixem d'aprendre i d'aprofundir en la lectura. La competència lectora es pot incrementar cada cop que elegim llegir un assaig, una obra de ficció, cada cop que ens introduïm en un àmbit disciplinari i ens veiem obligats a tractar amb els textos que ens són propis, que tenen les seves pròpies convencions. Sempre que, perquè llegim, pensem i així afinem els nostres criteris, contrastem i qüestionem les nostres idees i aprenem fins i tot sense proposar-nos-ho. No cal dir que confinar l'aprenentatge d'aquesta competència a l'adquisició inicial dels debutants és extremadament restrictiu. Cal aprendre a llegir, és clar que sí, però també cal aprendre a llegir per aprendre, per pensar, per gaudir. En l'època de la sobreinformació, saber llegir amb criteri, de forma intel·ligent i reflexiva, és potser un bé més preuat que mai. Formar lectors equival a formar ciutadans que puguin elegir la lectura per satisfer una varietat de propòsits, que sàpiguen què llegir i com fer-ho, que puguin utilitzar la lectura per transformar la informació en coneixement. Per aquest motiu, he defensat que l'ensenyament i l'aprenentatge de la lectura pot ser vist com un tamboret amb tres potes, totes igualment importants. Ensenyar i aprendre a estimar la lectura, perquè això no ve donat de base, El plaer, el gust per la lectura, no, també s'aprèn, també l'hem d'ensenyar. Ensenyar i aprendre a llegir i ensenyar i aprendre a utilitzar la lectura per aprendre. Tots els nens i joves han de tenir l'oportunitat d'aprendre a llegir en aquest sentit ampli. Malgrat que després alguns sentiran més afecció i d'altres menys, les propostes educatives que socialment impulsem han de ser, en aquest sentit, ambicioses i beligerants. Han de perseguir posar la lectura a l'abast de tots, sabent que no tots gaudeixen de les mateixes condicions personals i socials i que diversificar els ajuts i la intervenció educativa ha de ser la norma i no pas l'excepció. Aquesta visió de la lectura no és nova. Ha estat reivindicada per autors que desenvolupen el seu treball al si de diverses disciplines. Pel que fa a la que conec una mica més, a ella s'hi adhereixen investigadors que han adoptat una visió
interactiva de la lectura i, més amplament, i amb les diferències esperables, psicòlegs cognitius i investigadors que treballen des de la perspectiva sociocultural. Tots defensen una concepció de la lectura com una capacitat complexa i multidimensional, tant per definir-la com per pensar en el seu ensenyament i aprenentatge. En aquest sentit, resulta clarificadora la posició d'alguns autors, com Wells o com Fribody Look, que proposen l'existència de diversos nivells en l'alfabetització, de consecució d'una completa competència lectora. Amb algunes diferències, aquests autors consideren l'existència d'un nivell executiu o de decodificació necessari per la lectura, un nivell funcional que implica l'ús de la lectura per la vida quotidiana quan és necessari fer-ho, un nivell instrumental quan utilitzem la lectura sobretot per obtenir informacions i per accedir al coneixement dels altres, i un nivell epistèmic o de lectura crítica en el que la lectura s'utilitza per pensar, per contrastar el propi pensament. Aquest nivell condueix a comprendre que els textos impliquen determinades perspectives i que n'exclouen d'altres. Llegir és identificar, avaluar i contrastar aquestes perspectives, inclosa la del lector, en un procés que condueix a qüestionar, reforçar o modificar el propi coneixement. Per concretar, dues conclusions es desprenen d'aquest primer bloc d'idees. La primera és que quan parlem de lectura podem estar parlant, de fet, de processos diferents o, com diu Wells, de diversos nivells, des del més executiu, vinculat a la descodificació, fins a l'epistèmic, en què la lectura esdevé eina de transformació del pensament, passant pels nivells funcional i instrumental. No està de més intentar precisar, quan referint-nos a un estudiant, a un centre o a un país parlem de promoure la competència lectora o de les dificultats de lectura que s'experimenten, preguntar-nos a quina capacitat, a quin nivell concret de lectura ens estem referint o si ens estem referint a tots ells, per tal d'encertar en les nostres propostes. Si llegir no és una única i idèntica capacitat, la segona conclusió és que no s'aprèn a llegir d'una vegada en un cicle determinat de l'escolaritat, un procediment que després es podrà aplicar sense restriccions a textos i demandes de lectura diverses. És molt freqüent creure, o actuar com si implícitament es cregués, que un cop que un noi ha après a llegir uns textos determinats, podrà utilitzar sense problemes la lectura per aprendre a partir de textos diferents i més complexos, més densos, amb una estructura expositiva, que pressuposen coneixement específic, que tenen les convencions pròpies de la disciplina de la que es desprenen. Els resultats de recerca contradiuen insistentment aquesta confortable però errònia creença. La capacitat lectora no s'aplica, o almenys no s'aplica estrictament. La capacitat lectora es reconstrueix i es fa més complexa a mesura que participem en situacions significatives i reptadores de lectura, que exigeixen estirar-la i incorporar-li noves dimensions, especialment, com veurem de seguida, quan la lectura es troba al servei d'objectius d'aprenentatge. Combatre aquestes idees, la idea de la lectura com una única capacitat que s'aprèn ràpid i que després s'aplica, amb alguna altra a la que em referiré més endavant, equival a rebutjar una visió simple de la lectura i del seu aprenentatge i posar les condicions per fer-nos amb una definició més parsimoniosa, més adient a la naturalesa multidimensional d'aquesta extraordinària capacitat. Entendre la lectura com una competència complexa en la que conflueixen components emocionals, cognitius i metacognitius, estratègics i automàtics, individuals i socials, l'aprenentatge de la qual requereix intervenció específica en totes les etapes educatives, és necessari per afrontar de manera realista el repte de formar ciutadans lectors, capaços d'utilitzar la lectura per als seus propòsits. Estem ara en condicions de preguntar-nos sobre les relacions entre comprensió lectora i aprenentatge. La resposta per què la lectura és una clau per l'aprenentatge és òbvia en primera instància i remet al fet inqüestionable que bona part de les informacions que processem es troben codificades mitjançant la llengua escrita. Dominar la lectura és imprescindible per tal que els continguts ens resultin accessibles.
Però aquesta obvietat fa romandre la lectura en un pla estrictament instrumental o fins i tot merament executiu. En la meva opinió, la imbricació entre lectura i aprenentatge va molt més enllà. Aprendre és un procés que exigeix un cert grau d'implicació personal, processament profund de la informació i autorregulació. Quan no és pura reproducció, l'aprenentatge implica en algun grau comprensió d'allò que es vol aprendre, que amb molta freqüència es troba escrit en un text. Per comprendre i per aprendre, necessitem atribuir un significat personal al nou contingut. L'hem de poder relacionar amb el nostre coneixement previ. Si es tracta d'informació escrita, serà necessari poder identificar allò que és bàsic pel que estem buscant i descartar el que ens sembla secundari. Haurem de poder realitzar inferències, relacionar la informació i integrar-la, tant si surt junta com si està dispersa en diferents fragments del text. I haurem de considerar fins quin punt es van assolint les finalitats que guien tot el procés. Adverteixo de seguida, encara que segur que ja tots ho saben, no?, que comprendre com aprendre no és qüestió de tot o res, sinó de grau. Comprenem en funció del text, de la seva estructura, del seu contingut, claredat i coherència. I comprenem també en funció dels nostres motius, dels nostres coneixements, dels nostres objectius i de les nostres creences. Però amb això no n'hi ha prou. Comprenem també en funció d'allò que podem fer amb el text. Comprenem en funció de les estratègies que utilitzem per intensificar la nostra comprensió, així com per detectar i compensar possibles dificultats de lectura. Sense entrar en detall, tots les coneixen, aquestes estratègies impliquen dotar de finalitat personal a la lectura i planificar la millor manera de llegir per assolir-la. Impliquen també inferir, interpretar, integrar la nova informació amb el coneixement previ i anar comprovant que comprenem mentre llegim. I, molt sovint, també, és necessari elaborar la informació, recapitular-la, integrar-la, sintetitzar-la i, eventualment, ampliar-la, especialment sempre que llegim per aprendre. Quan llegim i comprenem, aquestes estratègies es troben implícites o, com m'han assenyalat amb bastanta gràcia Palin, Sarri i Brown, funcionen en estat de pilot automàtic. La seva presència explica per què, fins i tot quan no es pretén, la lectura condueix sovint a un aprenentatge incidental que fem sense cap esforç. Quan llegim una novel·la, a part de passar-nos-ho bé, aprenem coses del lloc on passen, dels personatges, i això ho fem sense cap esforç. Per què? Doncs perquè aquestes estratègies estan funcionant i ens permeten anar comprenent i processant la informació. Clar, la seva absència, ja sigui perquè el lector no pot o no les vol utilitzar, explica per què de vegades la lectura és tan superficial i improductiva. Quan llegim amb la finalitat d'aprendre, el seu ús explícit i intencional és necessari per processar en profunditat la informació. Idealment, doncs, el lector que aprèn té un propòsit clar i planifica les estratègies de lectura més adequades per abastar-lo, atenent els seus propis recursos i les demandes específiques de la tasca. Llegeix i rellegeix, supervisa el progrés cap a la meta fixada, tot detectant eventuals problemes i prenent mesures per resoldre'ls. Naturalment, utilitzar les estratègies que ens permeten aprendre en profunditat a partir de textos requereix que aquestes estratègies hagin estat apreses. Ho diré d'una altra manera. Un lector que hagi après de manera intencional a dotar-se d'objectius, a elaborar la informació, a contrastar-la, podrà, en una situació d'aprenentatge concreta, decidir si fa o no fa ús d'aquestes estratègies. Un lector que no les hagi apreses no les podrà utilitzar, encara que la situació ho requereixi, i s'abocarà a estratègies i formes de lectura més reproductives. En definitiva, com a aprenents, ens podem apropar als textos dels quals volem aprendre de manera diferent, com el lector essencialment reproductiu, que busca dir el que diu el text, o com el lector essencialment crític, capaç d'interpretar-lo, de sentir-se interpel·lat per ell i que pensa sobre el que comprèn. Una lectura reproductiva tindrà com a producte probablement efímer la recapitulació oral o la paràfrasi escrita, més o menys mimètica, d'allò que s'ha llegit. Una lectura més crítica, més profunda,
podrà desembocar en productes diferents, de vegades inesperats, però més personals. La seva empremta, més o menys perceptible, es troba en els processos de reflexió que ha generat, en la possibilitat d'haver qüestionat o modificat coneixements previs, de generar aprenentatge o, com a mínim, dubtes. En els processos d'aprenentatge podem necessitar utilitzar aquests dos tipus de lectura, però és important entendre que quan llegim d'una manera arribem a uns resultats, quan llegim d'una altra manera arribem a uns altres, perquè els processos en els que ens impliquem són diferents. I és en aquest sentit que abans deia que la lectura no és només un medi per accedir a la informació, sinó també una poderosa eina epistèmica que ens permet pensar i aprendre. Però saber llegir no pressuposa automàticament saber llegir d'aquesta manera, per generar coneixement o per pensar. Aquest potencial només s'actualitza quan el lector participa en situacions en les que aprèn a utilitzar estratègies que el permeten anar més enllà de la superfície del text, endinsar-se en la seva essència, analitzar-lo i implicar-se en el seu contrast i en la reflexió. De fet, un estudiant pot arribar al batxillerat o a la universitat podent comprendre els textos que ha utilitzat fins al moment i a la vegada amb escassa experiència amb un tipus de lectura que és el que s'exigeix, per exemple, per comentar un text literari, per comprendre filosofia o per introduir-se en la comprensió, en els conceptes i principis de determinades disciplines o de les ciències. Però és que, a més, l'aprenentatge a través de textos, ja des de la primària, jo diria que per sempre, implica molt sovint l'ús de tasques híbrides que, com el resum, la síntesi, la producció d'un text propi a partir de la lectura de fonts diverses o fins i tot la resposta a preguntes, requereixen no només de la lectura, sinó també de la composició escrita. Aquestes tasques tenen una gran potencialitat epistèmica, justament pel doble rol de lector i escriptor que ha d'adoptar l'estudiant. Però no és raonable que es desprenguin, esperar que es desprenguin sense més del fet de saber llegir. I no n'hi ha prou amb demanar que es facin, sinó que cal ensenyar a fer-les perquè siguin productives i ajudin a aprendre. La lectura, doncs, i això m'ha fet pensar, és clau per l'aprenentatge, però em sembla que no és una clau mestra, que obre la porta a aprendre qualsevol contingut a qualsevol nivell de profunditat. Potser hauríem de pensar més aviat la competència lectora com un clauer, un conjunt de claus diferents que ens capaciten per implicar-nos en processos d'aprenentatge diversos, que ens porten a assolir resultats també diferents, des dels més reproductius fins als més profuns, passant per tots els nivells intermitjos. La vinculació entre lectura i aprenentatge és, en molts sentits, bidireccional. Llegim per aprendre, sí, però hem d'aprendre a llegir per aprendre, sobretot per aquestes formes d'aprenentatge que exigeixen anar més enllà de l'estrictament reproductiu. Progressar en l'adquisició i domini d'estratègies de comprensió i elaboració de la informació escrita és un objectiu de lectura per tota l'escolaritat, tan important, per mi, com aconseguir que els lectors debutants puguin aprendre a llegir en el context de l'alfabetització inicial. De fet, amb dues finalitats em sembla que són irrenunciables per un projecte educatiu i social que persegueixi la formació de lectors. I si bé és cert que sortosament s'assoleixen per un bon nombre d'estudiants, és cert igualment que un percentatge no menyspreable d'alumnes finalitzen els seus estudis obligatoris sense haver assolit els nivells més elevats de competència lectora dels quals abans hem estat parlant. Una ullada a algunes dades proporcionades pels estudis d'avaluació nacional i internacional, així com a les conclusions de treballs de recerca sobre l'ensenyament i l'aprenentatge de la lectura, ens permetrà fer alguna hipòtesi sobre aquells aspectes en els que cal fixar l'anàlisi i la reflexió quan el que volem és millorar les coses en aquest àmbit. Prenc com a referència les dades proporcionades pel Consell Superior d'Avaluació de Catalunya sobre l'avaluació de l'educació primària del 2011, els resultats de la mostra espanyola de l'estudi PIRLS, que es fan a quart, em sembla, sí, quart, del 2006, i l'últim estudi PISA, referit a la mostra de Catalunya. Sense entrar en detall,
les dades relatives als nivells de lectura en què s'ubiquen els nostres estudiants segons els resultats que obtenen en la prova, que això ha de quedar clar, que són els resultats que obtenen en aquesta prova. Dic que aquestes dades, que ens diuen diverses coses, ens en diuen algunes que van en una direcció similar. La primera, en relació a l'etapa de l'educació primària, és que hi ha un nombre considerable d'alumnes, 22 de cada 100, que la finalitzen, segons diu l'informe del propi Consell, finalitzen l'etapa sense haver assolit una competència en lectura suficient per superar els reptes de l'ESO. Junt amb les dades del PIRLS, dibuixen una tendència que es fa palesa en el nivell ja de quart de primària, en el que també es detecta al voltant d'un 20% de l'alumnat en el llindar baix de competència lectora i un 6% en el llindar més baix. Això no vol dir que aquest alumnat no se'n podrà sortir. En aquest cas, com sempre, els suports i les ajudes que hom els proporcioni tindran una funció crucial, però és una dada que convida a la reflexió. D'altra banda, ja a la primària no són gaire els alumnes que estan ubicats en el llindar superior. Aquests resultats indiquen que, tot i que més de dues terceres parts dels alumnes aprenen a llegir al llarg de l'etapa primària i ho aprenen a fer-ho satisfactòriament, només la meitat d'aquest alumnat que aprèn a llegir mostra competència en aquestes proves per resoldre les tasques de lectura d'un nivell de complexitat més elevat. Una tendència similar es desprèn dels resultats de PISA, com han assenyalat diversos autors, i a més és una tendència consistent en les diverses edicions. Els nostres estudiants de 15 anys, situats en un ampli nivell intermig, que són el 80%, són molts, són capaços, uns millor i uns altres pitjor, d'afrontar tasques de lectura de dificultat moderada. Poden localitzar informacions en textos d'una certa complexitat, sempre segons els resultats que han obtingut en la prova. Poden establir relacions entre les idees dels textos i comparar-les. Poden trobar les que són més importants i poden comprendre globalment un text i també en el seu detall. Perdó. Són molts menys els estudiants que es troben en el llindar superior, al voltant del 4%. Aquests estudiants es manegen bé en tasques difícils de lectura, que fan pensar sobre el que diuen els textos i resoldre problemes que els requereixen. Saben integrar la informació procedent de fonts diverses, no necessàriament coherents, i saben situar-se davant de la lectura de manera crítica. L'estudi també ubica un 14% d'estudiants en el llindar baix dels nivells identificats per PISA. En conjunt, la lectura d'aquests resultats sembla indicar que el nostre sistema educatiu té èxit en proporcionar bàsicament una formació lectora de nivell mig. Aquesta formació, aquesta competència lectora, no impedeix que un percentatge no menyspreable d'estudiants finalitzin les etapes educatives, tant la de primària com la d'ESO, amb un nivell menor de competència lectora del que seria desitjable. Les dades també em suggereixen, perquè això m'ho suggereixen a mi, que el nostre sistema no sembla tenir prou èxit en l'ensenyament de les formes més elaborades de lectura, aquelles que es requereixen per assolir aprenentatges més profuns d'elevat nivell de significat en textos complexes. Disposar d'un diagnòstic fiable que ens permeti explicar aquest fenomen exigeix una anàlisi que tingui en compte les variables de diversa naturalesa que hi incideixen: sociopolítiques, històriques, culturals, econòmiques, la consideració de les quals escapa per complet a les meves possibilitats. Esmentaré només, en una aproximació parcial, les tendències generals que es desprenen de treballs de recerca realitzats sobre l'ensenyament de la lectura, tant en el nostre àmbit com a nivell internacional. En primer lloc, no sembla existir una tradició consolidada d'ensenyar com llegir textos expositius i disciplinaris, com sintetitzar-los, com relacionar i integrar la informació. No vull dir que això no es faci,
Està clar que això es fa. Hi ha molts alumnes que aprenen a fer-ho perquè molts professors els ho ensenyen. Estic parlant, diríem, de dades globals i generals que surten d'estudis que s'han ocupat d'aquestes qüestions. No es vol dir tampoc amb això que no es proposin tasques al voltant d'aquests tipus de textos. El que es troba a faltar, més aviat, són tasques específiques que ajudin a comprendre'ls tenint en compte la seva especificitat. En segon lloc, quan s'analitzen les tasques que es proposen de fer, les que es demanen fer més aviat, per les seves característiques i sovint per la manera com s'acaben realitzant i com s'accepten, semblen més ben dotades per promoure una lectura més orientada a dir el que diuen els textos que no pas a elaborar la seva informació. Components com la reelaboració del contingut, la integració i el contrast d'idees procedent d'un mateix text o de fonts diverses, l'ús de la informació per resoldre determinats problemes, són tasques que ocupen un lloc secundari enfront d'activitats que porten més aviat a dir la informació que els textos vehiculen sense anar gaire més enllà. En tercer lloc, una tendència que s'observa al llarg de tota l'escolaritat és la que porta a treballar de manera aïllada o com a mínim poc relacionada les diverses competències lingüístiques, de manera que les estratègies implicades en cadascuna d'aquestes capacitats, i especialment les que són compartides per totes, que n'hi ha que són compartides per totes, no es poden beneficiar d'una aproximació més integrada. La vida quotidiana, però també la resolució de la majoria de situacions en què hem d'aprendre mitjançant el text escrit planteja un ús híbrid d'aquestes competències i especialment, a mesura que pugem al llarg de l'escolaritat, de la lectura i de l'escriptura. Llegim perquè haurem d'escriure o respondre alguna cosa. Parlem per discutir del que hem llegit o per aclarir allò que volem escriure. Escrivim per donar compte del que hem llegit o escoltat i després ho llegim per veure si ho hem fet com volem fer-ho. No obstant, en l'ensenyament s'aborden molt sovint per separat. En quart i darrer lloc, per no cansar-los més, l'anàlisi minuciosa del que fan els estudiants, en aquest cas estudiants de secundària, batxillerat i universitat, quan enfronten tasques d'aprenentatge que impliquen lectura, posa sovint de manifest l'ús de procediments sorprenentment inadequats, estratègies de lectura simples, lineals i poc persistents i falta de control sobre el que s'ha llegit. Aquests procediments no solament impedeixen realitzar tasques complexes de lectura, sinó que a més condueixen a freqüents errors de comprensió que moltes vegades no són esmenats, per exemple, per un escàs ús de la relectura, que és una cosa que trobem de manera bastant consistent. Si prenem en conjunt el que ens diuen aquests resultats de recerca i els resultats que ens ofereixen els estudis d'avaluació, als quals abans hem donat un cop d'ull, arribem a una conclusió segurament esbiaixada, però aparentment simple i contundent. Pel que fa a la lectura, els estudiants sembla que aprenen pitjor o millor allò que se'ls ensenyen. Agafen pràctica en fer el que acostumen a fer. I no aprenen, o no aprenen tots, allò que no se'ls ensenya. I, per tant, no es mostren igualment competents quan es troben davant de problemes d'aprenentatge que els exigeixen utilitzar la lectura d'una manera una mica diferent. Bé, mentre preparava aquesta intervenció, quan va arribar el moment de concloure i vaig llegir el que havia escrit, la percepció de tot el que no havia dit i era important dir, em va causar un sentiment proper entre el pànic i el malestar, diguem-ho així. No he parlat del sentit i la motivació de la lectura. No he parlat de la importància dels lectors que llegeixen pels lectors, ni dels primers contactes amb les històries i amb els llibres. No he parlat del paper de les famílies ni de la importància de les biblioteques. He passat per sobre de les tasques híbrides de la lectura dels documents electrònics de pàgines web. No he dit res de tantes coses que, en fi, malgrat que jo ja havia avisat que la meva anàlisi seria parcial i incomplerta, perquè entendre la lectura requereix una perspectiva no només psicoeducativa, sinó també històrica, social i cultural, ha de quedar clar que és molt més el que podríem dir, fins i tot des d'una mirada estrictament psicoeducativa. Quedarà per una altra ocasió, no sé, potser pel col·loqui, i en tot cas ens permetrà continuar pensant en el tema. Assumint, doncs, aquesta limitació, des de la perspectiva que he adoptat,
Entenc que les creences sobre la lectura que utilitzem, no dic les que tenim aquí, dic en general, socialment, són, en general, tendeixen, crec, cap a la simplificació. Es pensa sovint que llegir és un compendi de sopabilitats, una tècnica que s'aprèn en un o dos cursos. S'accepta que el gust per la lectura és una cosa que es té o no es té, algú que ve donat. Es creu que l'aprenentatge de la lectura és bàsicament un tema de llengua i de cicle inicial. Es pensa que la lectura és una habitud. Aquestes creences condueixen de manera coherent a pràctiques escolars que, si bé ajuden a que els estudiants adquireixin determinades formes de llegir, que els són evidentment molt, molt útils, no són tan adequades per assolir una completa alfabetització o una completa competència lectora. I poden comprometre el domini d'estratègies d'aprenentatge profund necessàries per assolir les competències que es volen promoure mitjançant l'educació formal, així com per assolir la capacitat d'aprendre autònomament al llarg de la vida. Em sembla que qüestionar aquestes creences és bàsic per progressar, perquè la millora en aquest àmbit passa necessàriament per adoptar una visió més complexa de la lectura, que ha d'estar present, com ja ho està, però jo crec que encara d'una manera molt més profunda, en la formació de mestres, professors i professionals que intervenen en el sistema educatiu en les seves diverses etapes. Encara ens falta saber moltíssim de la lectura i és veritat que de la recerca no es desprèn directament una pràctica, però disposem des de fa anys d'un cos de recerques sobre les característiques específiques del sistema de la llengua escrita i la seva apropiació, sobre el paper de la lectura inicial a l'escola i a les famílies, sobre les estratègies cognitives i metacognitives implicades en la lectura, sobre la potencialitat epistèmica de les tasques híbrides per l'aprenentatge en totes les àrees i etapes educatives. Tenim un cos de coneixements, en fi, que ofereix valuoses informacions per pensar l'ensenyament i que no poden ser ignorades. La formació inicial i permanent dels professionals de l'àmbit educatiu no es pot fer d'esquena al que ja sabem. I en aquesta empresa, l'administració educativa i especialment les universitats ens hem de sentir solidàriament compromesos. Avançar en projectes de centre coherents i articulats al voltant del foment i l'ensenyament de la lectura, entès en aquesta perspectiva ampla i complexa, exigeix recursos materials i humans, de formació, de suport i d'assessorament, en una perspectiva fonamentalment preventiva i optimitzadora, que parteixi de la situació de cada centre i es proposi assolir objectius realistes, adaptats a cada context i útils per progressar dintre del centre en la consecució de fer un centre lector. Les característiques socioeconòmiques i culturals, la història de cada institució, la manera com la seva comunitat educativa valora la lectura i les necessitats específiques que tot plegat dibuixa són variables que no es poden deixar de banda quan es tracta d'implementar polítiques educatives amb possibilitats de consolidació. Aquestes polítiques, a més, han de tenir un clar ressò social. La lectura ha d'estar present no només pels professionals de l'educació, sinó que ha d'estar present a tot arreu, perquè, si no, es fa molt difícil que tots la puguem valorar de la mateixa manera. Aquesta visió més complexa s'ha de fer extensiva, de manera urgent, crec, a la comprensió d'allò que s'entén com dificultat de lectura. En aquest cas, entenc que la simplificació condueix sovint a una visió unidimensional que porta a focalitzar sobretot en l'individu que no aprèn, com si el que aprèn o el que no aprèn fos independent del que se li ensenya o del que se li ha ensenyat abans. Portada a l'extrem, i jo diria que hi ha el perill que sovint s'hi porti, aquesta tendència condueix a veure patologies específiques allà on potser el que hi ha és poca familiaritat amb la lectura, absència de context lector i de vincle afectiu amb llegir, lentitud en l'aprenentatge, falta d'adequació de la intervenció educativa, falta de pràctica o manca de suports. No nego que determinades condicions personals contribueixin a explicar les dificultats que experimenta un petit nombre d'alumnes, però no és raonable pensar que són aquestes condicions les que expliquen els elevats percentatges d'estudiants que no assoleixen els nivells esperats de competència lectora. Estar a favor de la lectura és també no acceptar passivament que un nombre important d'alumnes no aprendrà a llegir.
siguem beligerants i assumim que en la majoria dels casos no hi ha cap raó perquè un noi o una noia no puguin aprendre a llegir de manera competent si troben els recursos i els ajuts necessaris, amb els quals no es pot ser agressiu. Reivindico una visió complexa i compromesa de la lectura com a projecte de centre i com a projecte social. Un projecte que busca que cada nen, cada jove, tingui l'oportunitat de gaudir llegint, assoleixi el domini de les habilitats lingüístiques i esdevingui un usuari competent i crític dels textos en el format que aquests es presentin. És un projecte que, addicionalment, promou un conjunt de valors com el respecte pel coneixement i el sentit crític, i actituds, com les que porten a saber trobar en un mateix, en les possibilitats que ofereix llegir, la satisfacció d'una part del temps d'oci, la capacitat de pensar i projectar una mirada personal i alhora contrastada sobre la realitat. I és també un compromís amb la cohesió de la comunitat educativa, perquè vol proporcionar a cadascú l'oportunitat d'establir una bona relació amb la lectura. Molts recordaran aquell llibret de Daniel Pennac com una novel·la que a alguns ens va captivar perquè en la seva senzillesa ens va fer pensar molt i molt. Li prenc unes paraules que llegeixo literalment per acabar. Si bé podem admetre perfectament que un particular rebutgi la lectura, és intolerable que sigui o que ell cregui que és rebutjat per la lectura. Ser exclòs dels llibres, fins i tot d'aquells dels que podríem prescindir, és una tristesa immensa, és una solitud dintre de la solitud. Moltes gràcies per la seva atenció.